El recolzem nosaltres, el poble. El govern passa de tot. Va a la seva. Ells només estan pendents de que València surti al mapa i despilfarrar tot, ¿vale? I després, amb aquesta gent que han perdut els seus éssers estimats, passen d'ells, els donen l'esquena. Pues no, per això hem vingut, perquè no estiguin sols i perquè sempre se'n recordin que estan recolzats pel poble. També és tristíssim que avui hàgim omplert la plaça perquè hagi sortit un mitjà de comunicació, que està molt bé el que ha fet el Jordi Évole amb la Sexta, ¿vale? Molt bé, però tindríem que estar aquí cada dia 3 tots els que estem aquí ara, ¿vale? I després, Canal 9, bueno, res més a dir, que és el nodo amb color, no? És el nodo amb color perquè estan manipulats completament pel govern valencià. I clar, vull dir, les coses que els afecta al govern valencià no tenen que sortir, per decret. Val? I són còmplices del silenci que fa el govern de la Generalitat.